no podem compartir la decisió presa per aquest tribunal i és per això que presentarem un recurs, un contenciós administratiu contra la sentència que ha fet el Tribunal de Contractació de la Generalitat. Tot i així, la sentència esdevé ferma i per tant haurem de començar a preparar una nova licitació. Com us vam dir, estàvem preparant diferents alternatives que ja les teníem avançades i una d'elles era la possibilitat d'establir de un contracte negociat i ara mateix ens posarem doncs, mans a la feina perquè aquest contracte negociat pugui tenir, arribi a la llum abans d'aquesta finalització i per tant no es posarà en cap cas en perill la, el servei perquè ja veníem treballant amb la possibilitat que ens poguéssim trobar en aquest escenari. Que no descansarem, que tenim el consens de totes les administracions, avui també hem parlat amb l'Ajuntament de Sabadell, amb l'Ajuntament de Badalona, amb l'Ajuntament de Castelldefels, tots ens han mostrat el seu compromís a que hem de fer tot el possible i tot el que estigui a les nostres mans per establir mesures efectives de pobresa energètica, per vincular els contractes de l'Ajuntament amb aquestes companyies a l'establiment i al desplegament efectiu d'aquesta mesura i, per tant, també la' l'assignatura dels convenis respectius.